Calella de Palafrugell va ser l'escenari de l'entrega dels Premis 2.4 Ritme d'Havanera que atorga la Fundació Ernest Morató amb el propòsit de reconèixer la tasca que han desenvolupat persones i entitats en favor de l'havanera. Aquest any el guanyador d'aquest premi ha estat Ràdio L'Hospitalet de l'Infant pel programa Havaneres ben fort que presenta Javier Pardina, un dels integrants del grup d'Havaneres ben fort de l'Hospitalet de l'Infant i director del grup d'Havaneres del Casal d'Avis de l'Hospitalet Entre Ones. Ricard Delamo, director de l'emissora, Javier Pardina i Àngels Pérez, regidora de comunicació, van assistir a l'acte on es va fer l'entrega d'aquest guardó com a reconeixement per la tasca de difusió de l'havanera des de totes les vessants possibles, fent probable la dignificació d'aquest gènere i la consolidació del fons històric de la pròpia fundació. L'acte es va celebrar diumenge passat a 2:15 del migdia a l'Hotel Sant Roc de Calella de Palafrugell.